Així acabava la representació de l'obra de teatre Smiley al Centre Cultural Play, aplaudint llargament els dos actors Albert Triola i Rubén de Gia, que interpreten dos homes homosexuals molt diferents entre ells, però que el destí els ha unit després d'una trucada telefònica. Jo interpreto el Bruno, que és un arquitecte, que és homosexual i és una mica el prototip com alternatiu, no li agrada l'ambient, és més un amant del cine i viu sol i té moltes ganes d'enamorar-se. Les eleccions americanes o sobre els nous plans urbanístics per Tòquio, l'Àlex no podria obrir la boca. Jo encara, jo l'obre i és amb aquest surt. L'Àlex és un noi que fa molt esport, que va al gimnàs amb una vida bastant senzilla. Té el seu bar, té els seus amics, li agrada molt lligar i jo crec que és un tio una mica perdut, buscant l'amor. Et fot ràbia que un cachit està la posi dura, eh? Però al fons, mors de ganes de veure'm on voles i xupar-me-la. I jugar amb el meu culet una estona, oi que sí? El tinc com una pedra. Segur que t'agrada. Em pots pullar. M'encanta que em follin, i si vols... Les noves tecnologies són al peu de l'obra. L'iPhone i les xarxes socials prenen un paper importantíssim en una obra actual, on s'explica la història d'una parella. Una representació que comença amb una trucada telefònica i on es narra tot el que podem arribar a dir a través d'una simple emoticona. Amb una emoticona et deia gràcies. Gràcies per una altra nit perfecta. Et deia que ja et trobava a faltar, que tenia ganes de repetir demà mateix. Et deia que després de molt de temps havia trobat algú amb qui encaixava, amb qui podia riure, algú amb qui no em fa vergonya plorar al cinema. Algú amb qui em sento sexy, graciós, intel·ligent. Algú que té ganes de veure fotografies meves de quan tenia 8 anys i riure i dir: has millorat amb el temps. I pensar: això també m'ho dirà d'aquí 5 anys. D'aquí 10, d'aquí 15, d'aquí 20. Mira, sí, tot això t'ho deia amb dos punts, guionet, parèntesi tancat. Els canvis de registre i de personatge són constants en tota l'obra, una escenificació i posta en escena molt acurada per part dels dos actors i on Albert Triola fa un gran paper. Precisament, Triola va guanyar recentment el Premi Butaca al millor actor teatral. Jo, Ibero, una torta divertidíssima, ¿lo conoces? Y se hace el cargo de los invitados. Un día le agarró el móvil a Alex cuando estaba en el baño y mandó una invitación a todos los contactos de su agenda. Costa quan ho assages i quan ho proves, al principi sí, era molt complicat i passar d'una cosa a l'altra, però després quan ho tens clar, la veritat és que és un tros molt, molt agraït, perquè saltes d'una cosa a l'altra, veus que la gent s'ho està passant bomba i és molt divertit de fer, molt, molt. Smiley, de Flyhard Productions, va ser l'espectacle revelació del 2013. Va començar a la petita sala del barri de Sants i ha acabat al Capitol i fent gira per Catalunya, una obra de petit format que ha aconseguit un gran èxit. Sí que ens ha sorprès i ha estat molt emocionant veure com un projecte tan petit, no?, s'ha anat fent gran perquè la gent li ha agradat molt i perquè la gent s'ho diu pel Twitter i per mi ha estat un fenomen, un regal. Mai de la vida m'hauria pensat que un any després d'estrenar encara estaríem fent aquesta funció, arribant a les 200 ja gairebé funcions. Molt content, molt feliç, ha sigut de veritat un regal. D'aquelles coses que no passen i quan passen s'han de disfrutar. Crec que per començar el text està molt ben escrit, però això agafis un Shakespeare, un Tennessee Williams o un Guillem Clu, és igual, la clau és que el punt de partida sigui un trampolín pels actors i que la història estigui ben escrita, sigui comèdia, sigui drama, sigui el gènere que sigui, i aquesta està molt ben escrita. Té, que gairebé no se't nota. El problema de Grindr és que al cap de poc temps t'adones que has quedat amb gairebé tots els que et sortien a la llista.